Era un poble així com Castelló i estava molta a fora i anava a una font, a una bassa com la de la font així, però en vez que així n'hi ha per sentar-te i tot, doncs allí era a nivell de pis, de terra. I passava un ganao i anaven a veure, en seguida deixia les acer i es menjava a totes les cabretes i al pastor. I així han de fer alguna cosa, així han de fer alguna cosa. Diu, ai, diu, tornava a passar un altre, la serp, i es menjava els cabretes, es menjava l'home, i a tornar a... Doncs així n'hi ha que veure alguna cosa. Això no és prou perquè així no pot vindre ningú, tots tenim por, i diu, el que vinga i mate a la serp, diu, es casarà en la filla del rei. Entonces va uno tot templat allí i diu, senyor rei, jo vaig a matar a la ixa serp. Diu, ai, doncs digui'm el que vols, dóna'm una pistola i dóna'm un cavall que jo la mate. Se'n va ell a la bassa i la serp, i ell mirant per ací, mirant per allà. Ai, doncs, per la serp, en les 7 caps, l'agarrava i es va menjar el cavall, i a ell i a tot. Va un altre. Pues senyor rei, jo sí que el mataré, dóna'm una espasa i un cavall que jo vaig i la mate, li talla els caps i li talla tot. Bueno, també passa el mateix, se'n va i la serp buscant per allí i també se'l menja al cavall i a l'home. I va uno que li diuen els cendrellós. Diu, senyor rei, jo sí que mate a la serp. Diu, tu, cendrellós, hi han anat 2 xavals templats, diu, i ara vols matar tu la serp? Diu, vostè dona'm el que jo li demane, que jo mataré la serp. Bueno, jo no el deixaria anar, però tu vols anar? Doncs vas. Diu, jo només vull que un punyal i una espilla. I diu, doncs un punyal i un espill? Diu, sí, només vull que això. Se'n va el cendrellós, se'n va a la bassa i la serp es comença. Què fa el cendrellós? Es posa l'espill davant. La serp es ve amb l'espill i es comença a barallar-se, pegant-se a cada l'espill i cada l'espill. I, clar, quan ja estava cansat, va anar el cendrellós i el va matar en el punyal i en l'espill. Ara tens que diu, ui, ara tinc que jo carregar en tota la serp i portar-li al rei? Doncs no. Va anar i li lleva les llengües de dins de les caps i se l'enrotlla en un mocadoret i en seguida passa uno, diu, ai, la serp? Diu, doncs ara jo li tallo els caps i la porto al rei, diu, i veuràs que en casen la filla del rei. Aquell se'n va tot content, jo mort a la serp, així portes caps, jo mort a la serp. I aquell, tots contents que havia mort a la serp, tots contents. I el cendrelloret estava allí a la vora de la bassa, i un li feia, que tu no vens? I ell feia, no, jo ja anirem després. I l'altre, anem que ha mort a la serp, aneu, que jo ja anirem després. I tots, cara al rei, a que li donaren a la filla. Tens que ja quan estaven allí tots brindant i d'això que havien mort, el cendrellós diu, ara passaré jo, deixeu-me passar, tu on vas? Tu on vas per ahir? Deixa'm passar que jo vull parlar amb el senyor rei. I aquell se'n va allí, que no, on vas tu pa carrere? Cendrellós diu, no, deixeu-me passar que jo vull parlar amb el rei. Se'n va i el rei diu, xica, deixeu-lo passar, diu, perquè alguna voldrà dir. El rei diu, què vols? Diu, senyor rei, diu, vostè té 7 caps ahir? Diu, sí, diu, este xic, la morta, diu, i dins dels caps què n'hi ha? Diu, perquè si té els 7 caps, diu, dins dels caps té que tenir alguna cosa. I aquell home, i aquell xic agarra i el cendrellós
li porta les llengües. Diu, com aquell ha fet els caps si jo tinc les llengües? Qui ha mort a la serp? I ell, vaig dir, a veure, i ell li ensenya les llengües de les acers, que les acers tenen la llengüeta així llargueta, i treien la llengüeta, i aquell diu, ai, doncs de veres serà. Quan t'ha tret, si no tens la llengua al cap, és que algú l'ha mort antes. En això, tots, la princesa, la filla del rei, feia, ai, i ara m'he de casar jo en este? I ara m'he de casar jo en este? Ai, els altres estan templats. I ell tot això, diu, doncs bueno, ara aniré i ara l'aixearem i tot. I se van anar a portar-lo van dutxar, el van portar al sastre i el van agarrar i bueno, i ell ja es va veure un xic templat. Però tots allí obsequiant-lo i tots xillant, el cendrellós mentrellós és d'això. En aquest temps, tots xillant, va anar i va vindre una fada. I la fada va dir, bueno, ja que tots estan festejant-ho i tots estan mirant al rei això, doncs jo, pels xiquets, en vez de les llengües, els dono una bolsa de xutxes. Però no us menegeu, que encara no s'ha acabat. Aixina és que ara els xiquets que vinguen i que s'agarren a cada un la seva xutxe. Ala, tu traguem. Se l'havia d'haver deixat l'últim, Carme? Se l'havia d'haver deixat per l'últim.